Jo sóc dels que estic convençut que si em demanessin quin dels 5 sentits és el que més et doldria en el sentit psíquic perdre, diria la visió. I si perdés per complet la visió de l'ull esquerre, del qual encara celebro molt tenir un 20 i pico%, o la que tinc a l'ull dret, o tots dos, és evident que és un cop molt fort. Les coses que he tingut la sort de veure per la vida són tan immensament boniques que crec que les recordaria totes. Cap als 50 i pico d'anys vaig començar a veure una banda negra sota l'ull, que jo no li vaig fer cas, i uns llums com si fossin uns flaixos que es anaven produint. Jo vaig anar fent vida normal, fins i tot veient les pampallugues i la banda negra, i et diré que me'n vaig anar a fer, per exemple, un cim de 3.000 metres a la Vall d'Hivierna, al Pirineu, d'alta muntanya, que són bastantes hores, la qual cosa és una imprudència, però esclar, jo no sabia que tenia un desprendiment de retina. I aleshores, per pura casualitat, vaig trobar-me amb el Borja Korkostegui, que és segurament un dels millors retinòlegs del món, que em va visitar i em va dir que el que tenia, i em va dir has d'anar a quiròfano d'immediat. És un fet genètic, perquè el meu pare va tenir desprendiment de retina fa moltíssims anys i va ser combatut pels metges amb instruments absolutament ara passats de moda. A mesura que va anar fent-se gran, anava empitjorant i el meu pare va acabar perdent l'ull. Per tant, per mi el record és imborrable. Coses que a ell li passaven jo ara sí que les he assumit, però aleshores no hi donava valor i quan jo vaig començar a tenir desprendiment de retina vaig haver d'interpretar tots aquests símptomes. I no va ser fins al cap d'unes setmanes que vaig tenir el segon desprendiment de retina que aleshores me'n vaig començar a donar de la importància, no de la referència, de la importància de tenir dos ulls, de donar-te'n que d'aquest sentit tan important com la vista podem estar molt agraïts de que tenim dos ulls i si un s'espatlla encara et funciona l'altre. La Fundació neix a partir d'un viatge que jo he de fer als campaments de refugiats de Nacions Unides al Sàhara Occidental. Qui no conegui aquella realitat, que tingui en compte que és el desert més desert del món, on pràcticament quasi jo diria que no hi ha ni dunes ni allò que la gent es pensa imaginàriament que és el desert. Cada vegada que anava amb avió a alguna latitud, a partir de l'operació de retina, que portava o gasos o algun oli dins de l'ull, li demanava al doctor Korkostegui autorització per volar. I en aquest cas em va voler acompanyar en el viatge i mentre jo estava parlant amb Nacions Unides sobre temes que afectaven a les condicions d'aquells campaments, ell es va posar a operar i en 4 dies unes 50 persones que portaven anys sense cap capacitat de visió van recuperar la vista, que sembla un miracle. A la tornada amb avió d'aquella realitat vam estar parlant tots dos i vam dir això ho hem de repetir, com ho fem? I és amb aquest objectiu que al seu dia el Borja i jo mateix vam decidir crear la Fundació Ulls del Món, contribuir com un gra de sorra a que el dret a la visió fos universal, començant per aquelles societats on era pràcticament inexistent. Vàrem enviar expedicions de metges al Sàhara primer, després a Mozambique, després a Bolívia i per últim a Mali, pensant-nos que l'important era anar allà, operar, obrir ulls i tornar. Això és una gota enmig de l'oceà. L'important és formar des de les escoles amb la importància de la visió, la salut ocular, la higiene, diagnosticar, poder de seguida localitzar les malalties que puguin tenir, que puguin ser intervinguts, el qual vol dir formar personal d'infermeria, formar oftalmòlegs, però que siguin les pròpies societats, el seu propi personal, ells i elles mateixos, que continuïn aquest treball i buscar socis locals i que els propis governs locals vagin assumint la seva part de responsabilitat perquè en el futur formi part d'un sistema universal de salut pública com el que tenim a casa nostra. El moment més gratificant des de que jo he participat en el treball de la Fundació és veure aquelles persones que amb una vena als ulls, a les 2 hores de l'operació, quan se'ls hi treu la vena, recuperen la vista, havent passat potser 5, 10 o 15 anys de la seva vida absolutament cegues. I quan recuperen la visió esclaten d'alegria, expressen els colors que veuen, les formes que veuen, les persones que reconeixen, expressen un agraïment
I són moments, com ara mateix que ho explico, que t'emocionen i inclús et fan plorar. I te n'adones que ells que t'estan donant les gràcies potser ets tu que els hi hauries d'agrair, que veus com haurien d'obrir molt més els ulls a les realitats del món. Ulls del món.